Bloc 4. Jesús, el Fill de Déu, va viure entre nosaltres. Jesús deia: ha arribat a vosaltres el regne de Déu. Evangeli de Sant Lluc, capítol 11, verset 20. En Jesús, Déu s'acosta als homes. En ell es fa present el regne de Déu. Ara, amb Jesús, humil i senzill, home entre els homes, arriba la pau, la justícia, la veritat, la vida, l'amor i la salvació. S'ha complert el temps i el regne de Déu és a prop. Convertiu-vos i creieu en la bona nova. Evangeli de Sant Marc, capítol 1, verset 15. Les paraules de la fe. Què va fer Jesús durant la seva vida pública? Durant la seva vida pública, Jesús va anunciar i va fer present la bona notícia de la salvació. El regne de Déu ja ha arribat a nosaltres. Què és el regne de Déu? El regne de Déu és la nova vida que Déu ens dona, que és viure en justícia, veritat, amor i pau. Per què la gent s'admirava en veure el que feia i deia Jesús? La gent s'admirava perquè Jesús va passar per la vida fent el bé amb obres i paraules. Així mostrava que Déu vol salvar els homes. Jesús, volem seguir-vos i respondre a la vostra crida. La vida cristiana. Una dona santa del nostre temps, Santa Teresa de Calcuta, ens diu qui és Jesús. Jesús és la paraula que ha de ser dita. Jesús és la veritat que s'ha d'explicar. Jesús és el camí que hem de seguir. Jesús és la llum que s'ha d'encendre. Jesús és la vida que s'ha de viure. Jesús és l'amor que ha de ser estimat. Jesús és l'alegria que s'ha de compartir. Jesús és el pa de vida que s'ha de menjar. Jesús és el famolenc a qui s'ha d'alimentar. Jesús és l'assedegat a qui s'ha de donar aigua. Jesús és el despullat a qui cal vestir. El malalt a qui s'ha de curar. El solitari a qui s'ha d'estimar. El captaire a qui hem de somriure. El nadó a qui hem d'acollir. L'invàlid a qui hem d'ajudar a caminar.
l'ancià a qui hem de servir. Jesús, el Fill de Déu, va viure entre nosaltres.